Bona nit, la nit. M'agradaria ser com un dels pares d'internet, en John Postel, que tingué el root server del DNS durant 30 anys a la seva oficina i al rebre la medalla de plata de la ITU, de la Unió Internacional de Telecomunicacions, reservada només pels caps d'estat, va pujar a l'escenari, va mirar a la dreta, va mirar a l'esquerra i va dir gràcies. Bé, ell ens va deixar una de les frases que procuro ensenyar i fer meves. Sigueu sempre liberals en el que accepteu i conservadors en el que envieu, referint-se a les comunicacions electròniques. Tal dia com avui, de fa 4 anys, vaig tenir el plaer d'estar aquí dalt i arriscar-me a innovar i a fer volar un dron, alguns ho recordareu, comandat per veu amb les ulleres, aquelles Google Glass que eren cool fa 4 anys, al Palau de Congressos i presentar el meu llibre sobre el resultat de la recerca que vaig iniciar l'any 94, quan a la majoria d'empresaris lo d'internet els hi sonava a empresa de neteges internacionals. I vaig culminar-ho a Stanford, a Califòrnia, convidat per en Vint Cerf, i on he tingut la sort de poder entrevistar 320 pioners durant més de 23 anys sobre els orígens reals d'internet. Fixeu-vos que en només 40 anys hem escrit una història que és totalment falsa. I no hi ha hagut guerres pel mig. No hi ha vencedors i vençuts, no. Hem escrit una història d'internet que no té res a veure amb la realitat. I que se segueix, el pitjor, explicant en moltes universitats. Recentment he fet algunes donacions a totes les biblioteques d'enginyeries de la UPC i us agrairé que em seguiu ajudant a difondre les veus i les idees dels creadors de la xarxa. Fixeu-vos en una petita cosa. Fa 10.000 anys, des de la invenció de l'agricultura, que com a homes ens hem dedicat a cultivar i a picar la terra. Fa només 200 anys que el 90% de la població, 90% de tota la població activa, es dedicava a l'agricultura. Actualment ho fem només un 2,6% dels humans. I em direu, en 200 anys es van perdre llocs de treball? Sí, tots. Tornarà a passar. Tot el que es pugui robotitzar es robotitzarà. I perdrem tots els llocs de treball, sí, tots. Passa alguna cosa? Sí, ens haurem de tornar a adaptar. Fixeu-vos que de 1910 a 1960 vam, en només 50 anys, substituir els 30 milions de mules i cavalls censats a tot el país per 5 milions de tractors, un factor 6. Amb 5 milions fèiem el mateix. És un factor multiplicador de la tecnologia. En Mateo Valero fa uns dies em va dir mira, l'any 98, recordeu què fèieu l'any 98, fa només 20 anys, el millor superordinador del món, del top 500, tenia exactament els mateixos megaflops que l'iPhone 8 de 2017 que alguns portem a la butxaca. Per tant, el superordinador d'ahir és l'ordinador que portem tots a la butxaca avui. I li seguim dient telèfon mòbil, malgrat l'app de mòbil ens gasta menys del 5% de la bateria. Proveu, diàriament. Experimentareu com va de ràpid el canvi. Fa només 10 anys que es va inventar l'smartphone. És una manera de disfressar un ordenador en forma de mòbil i que ens ha canviat totalment les nostres vides. I en només 3 anys, de 1998 al 2001, Kodak, amb el 80% de la quota de mercat de revelats mundial, va desaparèixer al disfressar un ordinador en forma de càmera de fotos. Ara ens toca disfressar un ordinador en forma de cotxe. I us ben asseguro que això arribarà. Aparcava l'altre dia el meu cotxe híbrid a Menlo Park, a Califòrnia, i veig que dels 4 cotxes que hi havia al pàrquing hi havia el meu híbrid, que encara fa soroll i gasta gasolina, i 3 Tesles. Vaig dir, el món ha canviat. I el món canviarà. I està aquí. Fixeu-vos en un apunt. Es va tardar només del 1900 al 1913 a substituir tots els carros de cavalls per cotxes a les grans ciutats. Va anar tan ràpid que part de la població menys dinàmica encara els hi diu carros. La intel·ligència artificial ja és prou madura com per ser emprada de manera no adequada i unes maneres que ni imaginem. Sintetitzant la veu de persones, podem crear vídeos... Gràcies. M'ho semblava que era culpa de la càmera, però bueno, feliciteu-lo perquè so noisy. Doncs us deia que aquesta intel·ligència artificial, que aquesta era real, a veure qui podia desenxufar el pitito aquest, doncs fixeu-vos que es pot començar a fer servir de maneres que ni pensem, no? Imagineu-vos que podem sintetitzar veus, i això ja ho he vist, de persones, i podem crear vídeos de personatges públics fent-los dir el que vulguem.
Com a enginyers i persones que fem canviar la societat, ens cal també advertir a la gent i estar nosaltres mateixos ben amatents. Entenc que tots heu creat alertes amb el vostre DNI personal, el vostre e-mail i el vostre nom, per conèixer quan i a on les vostres dades sensibles i personals són accedides i fetes servir sense el vostre consentiment. Si no ho heu fet, feu-ho avui a arribar a casa. O sistemes com el Dashlane, que ens permet saber quan ens craquegen les passwords d'un determinat servei. No es tracta de ser porucs, sinó de previnguts. Com a ciutadans cal que ens defensem. Per acabar, dir-vos que juntament amb el meu germà, el doctor Joaquim Josep Beà, víctima d'un terrible càncer, en les dures nits d'hospital vam començar aquell llibre que tots els enginyers, siguem telecos, informàtics, industrials, voldríem que existís. Un llibre de solucions concretes i pràctiques a totes aquelles preguntes que ens fa el cunyat. No cal que us expliqui. Que malgrat ell en sap molt més que nosaltres, no té ni idea de com solucionar. En vam recollir unes 200, que són les que amb més freqüència tothom es pregunta en algun moment. Com guardar el núvol, els contactes del mòbil, quan el perdo, no sé, com guardar un disc dur extern en cas d'inundació o que se't cremi la casa i tens tot el teu patrimoni fotogràfic digital i perds molt. I li regales aquest llibre i et quedes ben tranquil. Ha sigut un llibre acabat i fet cooperativament preguntant a mils de persones i l'editorial l'ha titulat Tecnologia per andar por casa. És per mestressos de casa. I després de 2 anys d'acurada edició sortirà aquest abril. Doncs bé, tal dia com demà, 23 de febrer, de fa 2 anys, i després de fer tot el possible i 2 coses que fins aquell moment semblaven mèdicament impossibles, ens deixava el meu germà. Perdíem la batalla. Primer, fou el meu cosí, en Jordi, amb 37 anys. El meu germà Joaquim, amb 57. La meva mare, amb 77. A casa hem perdut totes les batalles contra el càncer, però no la guerra. Pel que he posat en marxa, una nova iniciativa anomenada Cancer Warriors, els guerrers contra el càncer, un petit exèrcit de persones disposades a donar part del seu temps i que m'ajuden a combatre aquesta lacra, i aquest cop anirem a l'atac, no a la defensiva. El meu objectiu és ajudar i facilitar que com a humans puguem cronificar el càncer, no pas curar-lo, cronificar-lo, com ho fem amb la diabetis. I serem els enginyers, els que de nou ajudarem a resoldre aquest problema, ara per ara impossible, que s'està erigint com una epidèmia. 1 de cada 3 dones tindrà un càncer a la seva vida. I si ets home, 1 de cada 2. Això no era així fa 100 anys. No sabem encara la pregunta a respondre ni la fórmula, però sí que tinc ja els ingredients, que seran força bruta computacional, crowdfunding, internet, divulgació agradable i senzilla, serious games, ajut directe als investigadors, dinamització i networking entre ells, i em plantejo un període de 20 anys per fer-ho i per tirar-ho endavant. I us asseguro que no hi vaig sol. En poques setmanes ja som 200 Cancer Warriors. T'hi apuntes? T'hi apunto? Vull donar les gràcies molt especialment al jurat, a l'Associació d'Enginyers de Telecos, els meus grans amics enginyers de Telecos, jo aquí em sento com a casa, al Col·legi d'Informàtica, per aquest gran reconeixement que, com veieu, aprofito per fer públic aquest nou projecte, que està mogut pel factor tecnològic transformador més potent que existeix a la Terra, l'amor als altres. I vull dedicar-lo a una persona molt especial, el meu pare, en Joaquim Beà i Bosch, exemple de resiliència que acaba de fer els seus primers 90 anys. Per tu, pare. Gràcies, gràcies, gràcies.
Eh?